beuràs alcohol és de les ferides. Si marejo sol, no pot ser el tequila. I si t'abraço molt, és que estic sensible. I si perdo el control, no és per beure alcohol. Tinc una substància que és molt perillosa, que aixeca pels aires Wingardium Leviosa. És la vitamina que excita el meu cor, és la medicina per curar-me el desamor. M'han cridat borratxo i jo només he begut suc. Era de pistatxo i algú em diu... No, és pistatxo, es diu fastuc. Què? Fastuc. Com dius? Fastuc. Què? Fastuc. Jo estava de fastuc. Que tuqui, tuqui, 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 fastuc. Estic de fastuc i m'ha agafat en segurata. Diu que és sospitosa la butxaca. No em faci fora, que no porto res.